Per iniciar el ple, i com sempre, es va aprovar l'acte de la sessió del ple municipal de juliol i es va donar compte dels decrets d'alcaldia. Aleshores, es va posar sobre la taula un dels punts més conflictius del ple, l'aprovació del compte general de la corporació corresponent a l'exercici 2009. Pere Freixa es va exposar els resultats de l'exercici dels diferents serveis, com el Patronat Municipal d'Esports o el Patronat Municipal del Museu. Carla Roca va puntualitzar que no tenia cap dubte les xifres, però va demanar més èmfasi i esforços en àmbits socials. Jordi Cots va insistir en que, malgrat l'època de la crisi econòmica que es va iniciar el 2009, segueixen existint les necessitats d'equipaments i la voluntat de mantenir els compromisos. I és que el nivell d'endeutament, com s'ha citat, és un nivell important, significatiu, però que respon a mantenir els compromisos programats de l'activitat inversora de l'Ajuntament per dotar el municipi d'equipaments i serveis al municipi que són necessaris. Sense aquest nivell d'endeutament no s'haguessin pogut continuar... Benjamí Tous, el grup socialista, va destacar la diferència entre la xifra que estava prevista i la que realment ha donat com a resultat. Vam pressupostar que ens gastaríem 17.300.000 euros, vam pressupostar que ingressaríem 17.300.000 euros, baixàvem de 22 milions de pressupostos, ja teníem en compte que hi hauria una reducció important pel tema de la crisi. Finalment hem tancat amb 26.100.000 euros, una diferència tant d'ingressos com de despeses, una diferència molt important. A què es deu aquesta despesa? Sobretot el tema del FEIL. Què més hi ha a part d'aquest FEIL que doni explicació a aquesta diferència de pressupostos? Un crèdit, 2,5 milions de crèdit que no estaven previstos, i unes contribucions especials d'un milió i mig. Això és la diferència. Tous va fer un paral·lelisme entre l'Ajuntament i una empresa privada. En tal situació econòmica d'endeutament, Tous només veia possible tancar la hipotètica empresa o qüestionar la directiva. Pere Freixas, de Convergència, el va respondre seguint amb la seva comparativa. No, una empresa privada, si tingués mercat, el que faria és una ampliació de capital per eixugar els deutes o eixugar el dèficit. Però en els ajuntaments no funciona així, això. Jo li asseguro, nosaltres el que hem de tenir és capacitat de poder pagar. Aquest ajuntament està pagant encara 60 dies, cosa que molts ajuntaments no fan. Vostè ha dit que es paga en 60 dies. Tenim 600.000 euros del pressupost de l'any passat, que han passat d'un any a un altre. Són 600.000 euros de coses que vam comprar i que no vam pagar. Més endavant, Benjamí va assegurar que l'endeutament no era motiu d'especial preocupació, però sí les prioritats a l'hora d'invertir. Carles Guinart, per part d'Iniciativa per Catalunya Verds, va exigir que es tallés amb l'acumulació de deutes amb la progressió dels darrers anys. Va aconsellar també implicar-se en temes socials i, sobretot, no posar-se en despeses que no es podien afrontar. El tercer punt de l'ordre del dia va quedar aprovat per 10 vots a favor, 2 abstencions i 5 vots en contra. Aleshores, es va donar pas a la modificació pressupostària de crèdits extraordinaris. Benjamí Tous no va estar d'acord amb la seva gestió, ja que fins al mateix dia del ple no se li va comunicar d'on havien sortit els diners del projecte. Benjamí així ho va demanar a la sessió informativa al regidor Pere Freixas. Home, senyor Tous, jo no vaig dir que no ho sabia, jo no me'n recordava. No, perdoni, deveu tenir molta memòria vosaltres, jo no. Benjamí Tous va acceptar que no se'n poguessin recordar, però no va acceptar la no resposta durant la setmana. Pere Freixas va demanar de nou disculpes al membre dels socialistes. Jo ho considero una manca de respecte al dir, escolti'm, jo sóc regidor com vostè, i aquells senyors d'allà també, per tant, tenim tot el respecte del món. I si amb una informativa es demana una informació, s'ha de donar. I no es pot dir, he tingut molta feina, perquè és on estan vostès. I han de donar la informació que se'ls demana. El punt va quedar aprovat per 12 vots a favor i 5 vots en contra per part dels socialistes. La següent aprovació de modificació pressupostària feia referència a les transferències de crèdit. Jordi Cots va justificar que aquesta millora del FEIL era un petit import, però necessari per seguir impulsant la seguretat. Aquest punt no va portar massa problemàtica i va ser aprovat per 16 vots a favor. En el següent punt es va tractar el canvi de nom del carrer Torrent Llibre en el tram situat entre l'Avinguda Rei en Jaume i la Rambla Ernest Lluc. Aquest recorregut rebrà el nom de Maternitat d'Elna. Miquel Pujades, regidor de Cultura, va defensar aquest nom fent referència a la recuperació de la memòria històrica i destacant el vincle de la maternitat amb Cardedeu, gràcies a l'escriptora i historiadora Assumpta Montellà. Alfredo Prenyanosa, tot i estar d'acord amb el nom exposat, va aprofitar per llançar la seva proposta quant a ordenació dels carrers. Tenim 254 carrers, places, etcètera, doncs tinguin en compte algun dia, estic a favor de la proposta, tinguin algun dia de fer numeració.
Seguidament es va presentar la moció conjunta entre Esquerra Republicana, Iniciativa per Catalunya Verds i la candidatura d'Unitat Popular en rebuig a la sentència del Tribunal Constitucional. D'aquesta manera, l'Ajuntament de Cardedeu es va declarar moralment exclòs de la Constitució espanyola. El quart cinturó va ser l'últim tema tractat en el ple de setembre. Esquerra Republicana de Catalunya, Iniciativa per Catalunya Verds i la candidatura d'Unitat Popular va presentar la seva moció com a al·legació al model territorial i de mobilitat. La proposta va ser desestimada al rebre només 5 vots a favor i 12 vots en contra.